Sant Lluís té una gran oportunitat per diferenciar-se de la resta de pobles de Menorca i aquest fet és la seva pròpia història, la fundació de Sant Lluís per part del poble francès. Precisament per extreure aquest caràcter francès hem redactat un pla de turisme on hem inclòs diverses accions per potenciar aquesta història. Accions que van des de fer cursos de francès en els propis treballadors municipals fins als comerciants o inclús posar nom a la sala polivalent Albert Camus com a reconeixement en el Premi Nobel de Literatura amb orígens de Sant Lluís. Però encara ens queda molt per fer. Nosaltres tenim les ganes i la il·lusió de fer-ho, com aconseguir un agermanament amb algun poble francès i que Sant Lluís sigui conegut per la seva pròpia història. I amb un equip del Partit Popular ho aconseguirem. Perquè gràcies a la feina que ha fet el Consell Insular, que ha aconseguit dur l'any passat a 25.000 turistes, hem d'aconseguir que totes aquestes persones que arriben a Menorca passin per Sant Lluís i coneguin el nostre poble i tots en puguem tenir part i benefici d'això.